Bon dia, coneix literaris! Estem a l'últim dia de la Booktubeathon, el 7è dia de la Booktubeathon. Oh my god! Buah, m'ho estic passant superbé, la veritat, i la veritat és que porto una bona marató de llibres i em queda només un llibre per acabar, però és el llibre més difícil, el llibre que té... o sigui, en un dia m'he de llegir moltes pàgines, ara ho veurem. Bé, doncs, el vídeo d'avui va sobre els llibres que em vaig acabar el dia passat, o sigui, ahir, que em vaig acabar i que he acabat aquest matí, i el que m'he començat a llegir, i dels reptes que he hagut de fer els booktubers i els bookstagramers. Doncs comencem. El llibre que em vaig acabar, que vaig dir que em faltaven 10 pàgines, és L'assassinat del professor de matemàtiques. I el llibre que us vaig dir que em continuaria, o sigui que començaria, És Nadal Stilton, i com que és curtet, me l'he acabat avui al matí. Per tant, no he tingut temps de llegir molt l'últim llibre que em falta, que és El diari d'Anna Frank. Vaig per la pàgina 166 i té 430. No. Molt. O sigui, en un dia m'he de llegir 300 pàgines? No! O sigui, en menys d'un dia, en menys de 24 hores. Jo crec que tot m'ha bé fins ara, fins que ha arribat aquest llibre de tantes pàgines, que potser me l'acabo demà, però no serà el Booktubeathon. Senyors, què faré? No ho sé. Jo llegiré el màxim possible que pugui i no sé com acabarà la cosa. Crec que no podré perquè 300 pàgines... No, mai m'he llegit 300 pàgines. Com a mínim 100 i alguna cosa per dia, però 300 pàgines no ho he vist mai jo en un dia. Però bueno, no traiem l'opció, potser sí, potser passa un miracle i me l'acabo, o potser passa una desgràcia i no me l'acabo durant el dia de la Booktubeathon. Però bueno, sense més tristeses ni res, comencem amb la part dels reptes. Els reptes dels booktubers ha sigut fer una recomanació del llibre preferit i jo us la vaig a fer ara, aprofitant que estic fent el vídeo. Vale, doncs espero que sapigueu quin llibre és. Durant tota aquesta Booktubeathon he estat parlant d'un llibre que m'ha encantat, que ha sortit molt, la veritat, i és La banda dels terrats. Aquest llibre és un llibre de la Booktubeathon que m'ha agradat més, el millor llibre, en sèrio, m'ha encantat. La banda dels terrats i París, no sé què passarà. Bé, doncs, per què us recomano aquest llibre? Doncs perquè et fa tenir una visió de no perdre cap oportunitat. És a dir, que si t'estimes alguna cosa, et fa veure que has de continuar... Si t'estimes una cosa i la perds, et fa veure que has de continuar lluitant per trobar aquella cosa. O sigui, persona, cosa, és a dir, en aquest cas la protagonista Sofia perd la seva mare en un naufragi i tothom li diu que està morta i que no surt de cap fitxa d'aquell vaixell. Però ella lluita, se'n va a París per trobar-la, va pel terrats per trobar-la i escoltava una música perquè tocava el violoncel la seva mare, i a veure si escolta aquella música i coneix el Mateo, que van pels terrats de París, per això es diu La banda dels terrats, i van pels terrats de París, i finalment lluita per trobar la seva mare. És a dir, no us dic al final perquè si no, no té gràcia el llibre, però em fa veure que si t'estimes alguna cosa i la perds, has de lluitar fins trobar-la i ja tens guanyat alguna cosa, és a dir, si la trobes, millor per tu perquè ja tens aquella cosa que t'estimaves i que vas perdre durant tant de temps. I si no la trobes no passa res perquè has tingut el valor de lluitar per ella. En canvi, si no lluitessis per la cosa que vols, et quedaries, almenys jo em sentiria malament, és a dir, potser està viva o potser està aquí, no sé què, aquesta cosa, i no estic lluitant per ella i la podria tenir i no ho estic fent. Llavors et sents millor lluitant i buscant-la, i això és el que em va fer sentir aquest llibre.
i per això em va agradar tant, perquè no pots perdre cap oportunitat per trobar aquella cosa que t'estimes. Bé, doncs, la recomanació és aquesta. M'ha encantat, la veritat, La banda dels Terrats. Al principi el títol no té res a veure, però després, perquè primer t'explica la història de la Sofia i la seva mare, però després ja trobes el sentit d'aquest títol. Us el recomano molt, la veritat m'encanta, m'encanta. Crec que és el primer llibre juvenil que m'agrada tant. Bueno, i sense enrotllar-me més, anem al repte dels Booktagrammers, que ha sigut penjar una foto del seu llibre preferit, i jo he penjat aquesta d'aquí. Doncs em sap molt greu dir això, però és l'últim dia de la Booktubeathon i ens hem de despedir, així que, cuiners literaris, espero que us hagi agradat molt aquest vídeo i que us ho hagueu passat molt a la Booktubeathon i com ho hem passat, almenys jo m'ho he passat molt bé. I si us ha agradat el vídeo, feu-li like, subscriviu-vos al canal i doneu a la campaneta per saber més novetats. Ara ja de la Booktubeathon no, però d'altres vídeos endavant. I si voleu comentar, comenteu, cap problema, obert a qualsevol comentari. I tots aquells que tingueu Instagram, seguiu-me @cuinenliteratura per saber més novetats de tot el que fem aquí al canal. Fins l'altre, cuiners literaris, espero que us ho hagueu passat molt bé a la Booktubeathon, jo també m'ho he passat molt bé i ja ens